Avui, dijous, s'ha presentat a Roses la de Port Vilaix Transpire Coast to Coast, que torna a comunicar Cantàbric i Mediterrani a través d'un recorregut que neix a Saint-Jean-de-Luz i recorre Saint-Jean-Pied-de-Port, Oloron-Sainte-Marie, Bagnères-de-Bigorre, Vielha, la Seu d'Urgell i Camprodon, per arribar finalment a Roses amb una distància total de més de 800 km. Així, la que es considera una de les 10 millors carreres per etapes del món proposa un recorregut amb les 4 primeres etapes per territori francès creuant la serralada pirenaica de nord a sud, endinsant-se en la península per la vall d'Aran i acabant al Pirineu de Girona a Roses en el Mediterrani. Montse Mindan, regidora de Turisme de Roses, ha recordat que Transpirt és un esdeveniment esportiu en el qual vam creure des del primer moment. I per tant estem contents de que continuï siguin així. Durant uns anys va ser el punt de sortida, en l'any passat i aquest any som el punt d'arribada de la Transpirt, que cada vegada s'ha consolidat com una de les rutes ciclistes més importants del món pel que fa a la duresa. Oriol Sallent, director de la Transpirt, ha remarcat que Roses va ser un dels primers emplaçaments consolidats de la prova des de l'any 2010, en què es van convertir en una de les primeres curses per etapes de tot l'estat, tasca que s'ha vist recompensada pel reconeixement internacional com una de les curses d'aventura i natura més importants del món. La Transpirt s'ha consolidat com una de les 10 millors proves per etapes del món. No ho diem nosaltres, que seria molt fàcil dir-ho, ho diuen mitjans, ho diu el National Geographic, ho diuen any darrere any, surt quan busques les 10 millors curses, doncs et surt la Transpirt. I la Transpirt ara ha agafat també, per dir-ho algú, una mica l'estela del que és la nova tendència en el món del ciclisme, que és molt d'aventura. Després de la Covid, tot el que era el món una mica de la competició i de les marques i del límite i tot això s'ha anat perdent força i ha anat perdent molt més embranzida. Per la seva part, l'alcalde de Roses, Joan Plana, ha posat de relleu que l'aliança entre dues marques tan potents com Roses i la Transpirt fa augmentar el prestigi i el reconeixement tant de la nostra destinació turística com de la prova esportiva, amb un model sòlid basat en la salut, la cohesió i la identitat. La marca de Roses és una marca turísticament molt potent que ens permet justament poder fer això que estem fent avui, reeditar o crear noves aliances amb altres marques potents que ens fan millors els uns als altres. I per tant, amb això millorem la nostra projecció internacional, la nostra reputació i el nostre prestigi. I per tant, aquesta és una línia molt important, com dic, des del punt de vista turístic. Enguany, com en edicions anteriors, Roses estarà representada al llarg de tota la prova gràcies a la participació en la mateixa d'un equip del Club Ciclista de Roses, la de Port Vilaix Transpirt Coast to Coast, fidel al seu esperit innovador, planteja novetats als recorreguts en aquesta nova edició, més perfeccionats i plantejant noves zones de pas per als participants.